escena que us he portat és una escena que passa a l'escola de música on treballo. Estem fent un taller per a nens i nenes de les escoles d'educació especial del districte. Arriba un grup de nens i a la porta, al mig d'aquell grup, hi ha una nena que va en cadira de rodes, té un cos petit i rígid, moltes dificultats de moviment, uns ulls molt vius, i de seguida somriu quan la saludo cantant. Durant el taller juguem amb la veu, improvisant a partir dels sons que ella i els seus companys fan, però a poc es va neguitejant i ploriqueja. Té molts mocs i li costa, els té a la gola i li costa respirar. No té força per tossir, no té força per treure els mocs de la gola. Pregunto a la seva educadora què podem fer per alleugerir-la. La posem boca terrosa i els mocs acaben sortint. Continua el taller, que fem moltes coses i ja està bé, la nena. I al final de tot, d'aquest taller, poso una música molt lenta, molt melòdica, molt musical, jo la trobo molt bonica. És la Emma Kirby, que canta un Laudate Dominum de Mozart amb cor i orquestra. I aquesta nena, que té un nom de ninfa, està completament extasiada des que comença la música fins que acaba. Em sembla que dura quasi 10 minuts, això. Una cara com si hagués trobat un somriure, em mira somrient, atenta i plena de vida, d'alegria, tota la música. Jo no puc oblidar aquest moment de bellesa i espero recordar-lo durant molt de temps, tota la vida espero, perquè és que no cal no tenir problemes per sentir-se viu, ple i alegre, no cal, aquesta nena ens ho explica tan bé. L'alegria és una actitud, és un estat més o menys fugaç que canvia les nostres vides. I el que pretenc dir no és grandiloquent, és que és real, petit i molt incert, com la realitat viva nostra. Però quina diferència sentir el que la ninfa, li dic la ninfa, va sentir aquell dia, o no sentir-ho mai? No tenir mai l'oportunitat de sentir-ho. Quina diferència per mi haver compartit aquest moment amb ella i portar-lo en el meu record? És una altra vida. Aquesta va ser per mi una experiència estètica, una trobada amb la bellesa de la vida, un plaer, una alegria. I crec que no és casualitat que es produeixi en una situació que conté la nostra fragilitat, que és la del cos de la ninfa, la de la meva incertesa de si trobaré o no una manera de comunicar amb ella, de trobar-me realment amb ella. Vull acabar aquesta escena amb una frase de Théophile Gautier, que també està extreta d'aquest llibre, La utilitat de l'inútil, que diu: l'art és el que millor consola de viure.